Vale, doncs jo em dic Marc, sóc sociòleg i volia reorientar la meva carrera professional cap al tercer sector. Em van parlar molt bé d'aquest màster i aquí estem estudiant-lo. La veritat que molt bé, de moment. La majoria de docents estan involucrats dintre del tercer sector i és una visió molt pràctica de la realitat. El que m'agradaria és treballar en qualsevol entitat del tercer sector, ja sigui en gestió de projectes o ja sigui en alguna part més específica del que estudiava en el màster, com podria ser captació de fons. En un futur és que seran les mateixes empreses que tindran que tenir un impacte positiu, ja sigui social, ja sigui de sostenibilitat ecològica. Vull dir, això, des del meu punt de vista, és el futur. Jo el recomanaria perquè crec que et dona una visió global del tercer sector. No hi ha gaires més formacions que te la donin. Jo sóc social. I tu?